La calor ja ha arribat i és per això que el Museu de Cardedeu ha organitzat un taller per aprendre a fer granissats. Seguint la seva tradició de que a l'hivern fan productes de farmàcia, doncs a l'estiu fan refresc, com ara el granissat. Una recepta que ens l'explica la Marta. La base és una infusió que ja tenim feta perquè estigui freda, una serà de Maria Lluïsa, que la tenim aquí darrere, i l'altra de menta. A partir d'aquestes dues infusions doncs, s'hi afegiran diferents ingredients, per exemple el de menta, s'hi afegeix préssec, s'hi afegeix cirera, una miqueta de sucre i doncs, tot això barrejat amb el gel. I el de Maria Lluïsa és molt més senzillet, es fa amb llimona, la infusió de Maria Lluïsa, el gel picat, que doncs es decora una miqueta. També la gràcia està en decorar-los, decorar els gots, decorar el que seria el granissat. Els ingredients que s'utilitzaven per decorar eren tots del jardí, com era el cas de la Maria Lluïsa. Aquest és el segon taller que es fa aquest any i esperen fer molts més.